Bona tarda a tothom, benvingudes i benvinguts a la Setmana del Llibre en Català. Aquest és l'acte inaugural, és l'acte que dona el tret de sortida a 10 dies seguits, que es diu d'hora, però són 10 dies d'activitats, de presentacions de llibres, de tota mena d'actes i d'activitats que tenen a veure amb el llibre i amb la literatura en català. Sí, ens presentem. Jo sóc la Rita Roig i ella és la Paula Carreras i som dues integrants d'un podcast que es fa en llengua catalana, que es diu Gent de Merda. A nosaltres ens fa moltíssima il·lusió inaugurar la quarantena setmana del llibre en català, que és un esdeveniment que ara comentàvem, que tenim super associat a la represa del curs escolar, també de les novetats literàries, i que realment se sent una mica com un premi de tornar a la feina, però mira, com a mínim podem fer fora la nostàlgia amb una mica de literatura, que sempre va bé. Sí, fa més agradable el setembre, d'alguna manera. I de fet, ens fa molta il·lusió també a nivell personal presentar aquest acte, perquè totes dues tenim records superxulos associats a la setmana. Jo, per exemple, recordo que la setmana sempre era un moment que hi anava sempre amb el meu avi i el meu avi sempre em deia: et regalaré un llibre. I llavors estàvem moltes hores passejant per tots els expositors, jo amb la impossible feina de triar un sol llibre, i pensava, a mi que m'agradava llegir, m'estic molt contenta que el meu avi em regali un llibre, ara quina feina de triar-ne només un, i és una cosa que sempre penso cada cop que arriba setembre i que arriba la setmana, i em fa molt contenta ser avui aquí. Jo, amb el primer cop que vaig venir a la setmana, jo soc de fora de Barcelona, va ser quan vaig venir a estudiar a Barcelona, i de fet vaig aterrar aquí perquè vaig fer pràctiques a un digital de cultura, que de fet no sé per què estic dient un digital de cultura, vull dir, es pot dir, és el Núvol, editar la revista amb la programació de la setmana, i vaig anar a unes xerrades, diferents xerrades, presentacions. A una d'elles hi havia la Bel Olit i conversava amb la Desiree Vela i va dir una cosa que a mi em va marcar molt, va citar una frase de l'escriptora Soraya Chemali, que deia que hi ha 3 frases que tota nena petita ha de tenir gravades al seu cervell. Aquestes frases són: no m'interrompis, això ja ho he dit jo i no cal que m'ho expliquis. I llavors jo anava a la uni, era la meva era pedant, i vaig anar repetint això, que vaig descobrir per primera vegada aquí a la setmana, ho vaig anar repetint fins que me'n vaig cansar d'aquestes frases que em van marcar. Mira, em va explotar el cervell i ho vaig descobrir aquí. I nosaltres, ho hem dit abans, som 2 integrants d'un podcast que es diu Gent de Merda, que fem a Ràdio Primavera Sound, i que no és ben bé un podcast cultural, o no ho és al 100%, i tampoc és un podcast literari, tot i que sí que sabem que hi ha molts podcasts literaris dels quals en som molt fans, com per exemple les Punkis Decimonòniques, que abans les hem vist per aquí també, i que us animem a seguir-les. Però sí que és veritat que des de Gent de Merda ens interessa moltíssim el món cultural, el món literari, i sí que hem convidat, perquè van passant gent pel programa i ens interessa xerrar amb gent que té feines que ens interessen d'alguna manera, i hem xerrat diverses vegades amb gent del món literari que ens ha descobert una mica quins són els intríngulis d'aquest ofici. Sí, llavors ens ho hem fet anar bé, aquest és el moment falca perquè escolteu el nostre podcast, llavors us recomanem episodis que entenem que com que esteu aquí us interessaran especialment. Un d'ells és la conversa, de fet, amb una de les integrants de les Punkis Decimonòniques, que és la Blanca Pujals, que és editora dels Petits Plaers, i amb ella vam parlar d'un tema que ens interessa molt i que sembla superficial, però que no ho és, que és la importància de que els llibres siguin bonics, no? I de tractar els lectors com uns clients que cal satisfer, i sobretot de com relacionar-nos amb internet perquè els llibres puguin arribar a les noves generacions. I no només els llibres han de ser bonics, que també, sinó que han de poder atreure molts públics, i de fet això ho parlàvem en un programa amb l'Anna Guitart, que és periodista i és una gran lectora, i vam dedicar aquell programa a fer una mena de carta d'amor al món de la lectura, i amb ella ens va servir com per reivindicar també la importància de la literatura infantil i juvenil, i de fet l'Anna ens feia com una reflexió superimportant, que és que els llibres i llegir en català ha de poder ser fàcil, ha de ser accessible, ha de ser agradable i sobretot ha de ser divertit, ha de ser entretingut, ens ho hem de passar bé llegint en català. Però és veritat que nosaltres, malgrat ens encanti parlar de nosaltres, no hem vingut a això, s'ha acabat la falca. Estem aquí per presentar la Setmana del Llibre en Català, ens fa molt contentes. Aquesta edició celebren 40 anys de Setmanes del Llibre en Català, que és fort perquè nosaltres no existíem quan això va començar, però és per això que amb tota l'alegria del món donem la benvinguda al president de la comissió organitzadora de la setmana, el Joan Carles Girbés. Si us plau, un fort aplaudiment per ell. Però no, no, encara. Bé, caram, quanta gent des de la primera fila no semblava. Benvolgudes autoritats, patrocinadors, col·laboradors, col·legues d'ofici,
Amics i amigues del món del llibre, molt bona vesprada i benvinguts a la 40a edició de la Setmana del Llibre en Català. Som l'única espècie del món que explica històries com una manera d'entendre's i de definir-se a ella mateixa. Si existeix alguna gran literatura de dofins, encara no s'ha traduït. Som animals narradors d'històries. Aquestes paraules de Salman Rushdie en el seu discurs al PEN català fa uns anys em serveixen en primera instància per denunciar l'atemptat a la seva persona i tot el que simbolitza en el procés tan alarmant a nivell mundial d'atemorir les consciències i de limitar, afeblir o directament liquidar la llibertat d'expressió. I en segona instància, infinitament més mundana, per explicar-vos una història personal i senzilla que, us faig ja spoilers sobre el desenllaç, acabarà bé. Corria un 2019 que ara aparenta remot quan la Montse Ayats, aleshores al capdavant d'editors.cat, va cometre la temeritat de proposar-me d'assumir la presidència de la setmana. El compromís seria per 3 anys que han semblat una vida, és cert, però que toquen a la fi enguany. En aquell moment la Montse ja em va fer una predicció que ha resultat, com sempre en ella, punt per punt encertada. Em va vaticinar que la primera edició la viuria aclaparat per la quantitat de novetats que comporta aquesta responsabilitat i ja ho sabes que sí, Montse, que a mitjan 2020 un virus ens va obligar a repensar-ho tot de dalt a baix. Em va augurar també que el segon any ho tindria prou més apamat i que aniria bé, i així va ser, tot un èxit, amb la recuperació dels nivells de vendes i d'afluència de públic prepandèmics. I em va prometre, supose que per esvair dubtes, que el tercer, el del comiat, aquest que comença avui, seria tranquil, cite textualment, tranquil i íntegrament per divertir-se i per gaudir-lo. Que així siga, Montse, que tingues raó fins al final d'aquesta història i que la diversió i el gaudi marquen per a tothom l'aniversari dels primers 40 anys de la setmana. Com canten els Smoking Souls, no podien faltar avui tampoc, hem sobreviscut a tants impactes. En aquests 3 anys hem continuat tenint cura de la llavor que van sembrar el 1983 els impulsors d'aquesta formidable iniciativa, molts dels quals estan aquí, perquè amb les aportacions de les presidències successives i d'un equip que sempre treballa amb entusiasme, l'esdeveniment ha evolucionat des d'una iniciativa de promoció del fons editorial en català que s'instal·lava a l'interior de l'estació de Sants a un festival literari de primera magnitud en aquest esplèndid espai obert al Moll de la Fusta que ens acull ja de manera definitiva. O això esperem. Hem de sentir-nos orgullosos com a col·lectivitat i com a país d'haver consolidat aquesta gran cita anual que sempre ha estat capaç de transformar els problemes en noves oportunitats. Invocant l'etiqueta generacional que exhumarem en una de les 4 taules redones que hem preparat per fer repàs de l'evolució de la literatura catalana durant les últimes 4 dècades, direm que ens sentim imparables. Imparables perquè en aquest temps la setmana no ha fet sinó créixer en tots els sentits. I tot això és possible per la confiança i el suport de tantíssima gent, institucions, associacions i col·lectius que citar-ne només uns pocs seria una temeritat per part meva. Cada vegada en som més i volem seguir aixoplugant suports i adhesions perquè creiem, no sé, quan el sector del llibre fa pinya, com ho fem en la setmana, res no ens atura. Som, doncs, imparables. Enguany hem programat més de 300 activitats, desenes de signatures i itineraris lectors arreu del país i per aquests escenaris hi passaran més de 700 creadors de totes les disciplines i per a totes les edats. Juntament amb autors que debuten amb força i dels grans noms de les nostres lletres, comptarem amb la presència de 4 autors internacionals. Commemorarem aniversaris d'editorials, hi haurà poesia, pensament, teatre, concerts, una programació familiar especial i donarem visibilitat a setgells de totes les mides i procedències. De fet, en aquesta edició tan simbòlica hem batut el rècord de mòduls i d'expositors. Ocupem més metres quadrats, 8.000 més metres quadrats que mai, i concentrem en un sol espai prop de 200.000 exemplars. L'oferta de llibres i revistes en català més extensa i completa que s'ha vist mai junta enlloc. Poca broma amb això. I en vist d'aquesta voràgine ens aturarem amb reverència en 2 moments clau. El lliurament del segon Premi Difusió, que ha recaigut en Judit Carrera per la seva complicitat amb el sector del llibre en català, que ens permet arribar a un públic més divers gràcies a un altaveu amb tant de prestigi com el CCCB, i el 26è Premi Trajectòria, que feliçment distingeix el treball intel·lectual impagable de Joan Francesc Mira, un mestre, un savi i un referent per tots aquells que aspirem a un país més culte i més digne.
Una altra ment privilegiada a qui homenatjarem aquests dies, també valenciana, no sobra remarcar-ho, és la de Joan Fuster, qui, entre moltes altres aportacions per eixamplar la nostra visió del món, construir un horitzó possible per treure els valencians de la inòpia i la irrellevància, en paraules de Xavier Aliaga. El seu afany per assentar les bases d'una utopia possible, que consistia a compactar els territoris que compartim la mateixa llengua, em serveix per remarcar l'abast integrador i integral de la setmana, perquè tot el que passarà així aquests dies evidencia que hi ha una realitat lingüística i cultural infinitament més àmplia i rica de la que malauradament tenim present en l'acció quotidiana. Sense aquesta concepció del país complet, interioritzada i conscient, militant encara, les distàncies esdevenen abismes, ens empobrim col·lectivament i adormim les consciències que Fuster maldava per despertar a col de teclat amb la seva Olivetti al número 10 del carrer de Sant Josep de Sueca. I si ho portem al terreny editorial, com bé afirma Pilar Beltrán, que la tenim també per aquí, diu que el que és important és que un llibre estigui ben fet, el faci qui el faci. I vinga d'on vinga, i afegiria jo ara en aquest context. A la setmana, juntament amb el to festiu que impregna cadascuna de les iniciatives que proposem, també fem una crida a través del manifest de la Setmana Compromesa que llegirem dimecres vinent a un impuls decidit, tant institucional com de la societat civil, en defensa aferrissada de la nostra llengua. Antònia Vicenç, última Premi d'Honor, que en uns minuts escoltarem, ho diu amb les paraules exactes. El català ara té el prestigi que li toca i s'ha obert camins, però sempre està perseguit o acorralat, obligant-nos a viure en l'aguait de cada batalla, perquè saben que si ens fereixen la llengua ens sagna l'ànima. Si ens fereixen la llengua ens sagna l'ànima. Combatem, doncs, amb la força de les nostres conviccions aquests atacs per aturar la sagnia, perquè amb això ens hi va la nostra essència de ser. I una última demanda en aquest Parlament. Com a actor destacat del món del llibre, la setmana reclama als nostres governants l'imprescindible 2% del pressupost per a l'àmbit de la cultura. Diu Aria Paco en la magnífica novel·la que publica aquests dies que una cultura feta de bones intencions és una cultura de cotó fluix, desapareix amb la primera pedregada. Estem avançant, ho sé, ens consta, però hem de premer l'accelerador per evitar que els desafiaments que tenim a tocar no ens caiguen al damunt com una pedregada. Però bé, no invoquem pedregades, que ja van tenir prou amb Sant Jordi i de moment sembla que ens hem lliurat del cicló de l'huracan del jo que sé que venia. Siga com siga, amb sol radiant o sota núvols inquietants, així ens trobareu fins el diumenge dia 18 celebrant el 40è aniversari de la setmana, parlant del futur, el present i també del passat de les nostres lletres. Han passat molts anys, han passat moltes coses, deia Estellés en el seu poema més celebrat. I tot i que de moment no tenim previst rodolar per terra entre abraços i besos, jo us recomano que tampoc no us confieu, que tot és possible en aquest espai de sorpreses i de descobriments, que aquesta és una setmana que dura 10 dies i l'organitza un sector efusiu i apassionat. I ja ho deia el cèlebre aforisme fusterià, els únics plaers que no defrauden són els imprevistos. Així que amb tot el plaer inaugurem aquesta 40a edició de la Setmana del Llibre en Català, així que comença la festa. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Joan Carles. Ara passarem la paraula al president de l'Associació d'Editors en Llengua Catalana, Joan Abellà. Per tot el que ens has dit i per aquests anys que sé que no han sigut fàcils. T'ho he agraït moltes vegades, però penso que t'ha tocat un 2020 que ja no ens en recordem, però que vam obrir, i un 2021 que tampoc ens en recordem, però hi havia restriccions i ara, com deies tu, espero que aquest el puguem disfrutar, el puguis disfrutar plenament. Tu mereixes. Benvolguda consellera de Cultura, benvolgut tinent d'alcalde de Cultura i Educació, benvolguda directora general del Libro. Gràcies per venir i per ser-hi. Sabem per ser-hi vosaltres i els vostres equips, perquè no esteu sols. Sabem que no sempre les converses que mantenim amb vosaltres són fàcils ni automàtiques, però quasi sempre són productives. D'això va de la col·laboració públic-privat, oi? Ara us perseguirem, com deia el Joan Carles, una altra vegada, per al 2% del pressupost de la Generalitat. I ens direu pesats, i ho som. Però
d'això va tot plegat, perquè creiem molt en la cultura. Ara us perseguirem també per tenir, i aquesta vegada us perseguirem a tots, per tenir veu i vot, si pogués ser, en la Biblioteca Central de Barcelona. Aquesta oportunitat, tan llargament esperada, és una oportunitat d'or per seguir sent una de les capitals mundials de l'edició i lluint que ho som també en llengua pròpia. Per tant, aquí també us perseguirem. A tots, també us perseguirem pels fons Next Generation, perquè si arribessin, si fos el cas, que no passin de llarg de casa nostra i de la nostra llengua. I amb tots celebrem la implicació i com a moneda de canvi, volia dir, perdoneu, us oferim una implicació immensa, que sabeu que la teniu, en el Pla Nacional del Llibre i la Lectura. Quin gran encert que l'estigueu desenvolupant amb el Departament d'Educació. És una molt, molt, molt bona notícia. I teniu a tot el sector implicat, i ho sabeu. I parlant del sector, Patrici, Eric, Alberto, Joan, gràcies per la feinada que fem junts com a Cambra del Llibre. La setmana, ho sabeu, és vostra. Gràcies també als 206 segells editorials, 25 llibreries, 13 institucions, una distribuïdora, 11 universitats, 3 associacions, que omplireu de vida conjuntament amb les 300 activitats i les 700 persones que les faran possibles, que hi participeu. Gràcies als creadors que estaran donant-nos vida constantment dintre d'aquestes activitats. Sense vosaltres no som res. I gràcies als que ens acompanyeu venint del País Valencià, les Illes, Balears i Andorra. No ens agraden tant les coses sense vosaltres. Ens feu molt més rics. I gràcies al 26è Premi Trajectòria, Joan Francesc Mira, al segon Premi Difusió, la Judit Carrera, i a la pregonera, que és la recent Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, Antònia Vicenç. Això sí que és fer països catalans. Gràcies per ser com sou i fer el que feu. I gràcies encara a tots els que m'heu precedit. Em sento molt hereu vostre. Gràcies Montse, Ayats, gràcies Joan, Sala, que em veu enredar en aquesta aventura meravellosa. I a les vostres juntes, que parcialment són les meves, aquí també agraeixo el que estem fent i amb l'ajuda que m'estan donant. I els que ens heu precedit durant tots aquests 40 anys. Es diu molt aviat això. Elles no havien nascut, jo tenia 10 anys i encara no tenia permís per anar a l'estació de Sants, però quan repasses la història realment et dones compte de la importància del que veu fer. I no m'oblido sobretot dels lectors. Tot el que ho fem per vosaltres, perquè volem molts més lectors habituals i lectors en català. Això és un dels primers eslògans que ha sortit ja del Pacte Nacional per la Lectura i el Llibre i, per tant, el porto cap aquí. D'aquesta pandèmia hem après alguna cosa. Alguna cosa sí que hem après. I el que hem après és que el llibre és un valor refugi. Segur. I, per tant, l'hem de conservar i l'hem de cuidar. I ho estem fent. Dintre de tots aquests 40 anys ens ha tocat prendre alguna decisió valenta, quedar-nos aquí. I jo crec que els que l'hem pres ha sigut una decisió molt encertada. Gràcies, Damià, per posar-nos-ho tan fàcil i per la implicació del port. Ens agrada molt l'espai, ens estem molt còmodes. És un espai que ens l'hem fet nostre, que el volem, com deia un dia, deliciosament mediterrani i ple de llibres. Aquests 200.000 exemplars que ens acompanyen i que ens acompanyaran durant aquesta setmana tan rara que dura 10 dies. I mirant enrere, i mirant aquests 40 anys, ens preguntàvem l'altre dia, o jo em preguntava, què ha passat amb l'edició en català? No seré jo qui us faci en aquest un resum històric. No seria ni la persona ni és la meva intenció. A més, hem muntat unes jornades, en concret 4, que us ho explicaran en tota la profunditat. I a més estan envoltats de tants editors, si us ho perdeu, algú acabarà publicant un o diversos llibres. Però algú, quan li feia aquesta pregunta, no? Després d'aquests 40 anys, com estem? I algú em deia, és impressionant, Joan, veure com els editors en català anem pel món, i veig algun representant del Ramon Llull que ens hi acompanya,
a lluitar amb tanta naturalitat per traduccions i autors, sentint-nos en peu d'igualtat amb moltes altres cultures que no són filles d'una llengua minoritzada. I crec que això resumeix molt bé el que heu fet, el que hem fet durant aquests 40 anys. Això és així i no és casual. És fruit d'una opció de molts editors que als anys 80 van sentir-se hereus d'una tradició editorial molt militant i van decidir que no era incompatible respectar el llegat i modernitzar-lo. I modernitzar-ho tot. I van modernitzar la decisió i de quina manera. Parlant de celebrar 40 anys, en aquell moment, els editors en català els va acompanyar la il·lusió del moment, la professionalització, la modernització de l'ofici i l'esclat del català. És el moment en què a les aules era normal, en aquell moment jo estava a les aules i era normal estudiar en català. I els mitjans de comunicació. I amb els alumnes i pares i professors i la consciència social de la importància del que recuperàvem, va esclatar la literatura infantil, la juvenil, la de gènere, les traduccions. Avui, gràcies a tots ells i al seu mestratge, tenim un sistema editorial amb una diversitat, riquesa i qualitat inimaginable llavors. Inimaginable. Si passegeu pel voltant de la Setmana del Llibre, ho veureu. Era inimaginable. Parlant amb algú que és un historiador de la literatura, en una conversa que el vaig atracar ahir, deia, però realment trobes que és tan espectacular el que hem fet? I em deia, Joan, és inimaginable. Veig llibres que mai hauria dit que estarien en català. Conserveu-ho. Conscients d'aquesta riquesa, diversitat, hi ha alguna cosa que sí que ens fa patir. La llengua. Com diu el nostre manifest en defensa de la llengua catalana, que llegirem durant l'acte del Premi Trajectòria, i sense voler-ne fer un spoiler, la sentència del 25% ha estat el detonant que ha posat damunt la taula una situació complexa i delicada. I estem d'acord, no seguiré llegint, perquè la llengua sí que és un dels béns més preuats. I per això, des de l'Associació d'Editors en Llengua Catalana i des de tots els editors que estem representant la llengua a través de fixar-la en aquests llibres, lluitem cada dia perquè aquest bé no es perdi. Per això és tan important per a nosaltres el Pla del Llibre i la lectura, que estem treballant amb el Departament de Cultura i d'Educació, amb el sector, amb tot el sector. I d'allí jo crec que n'haurien de sortir aquests concersos, aquestes energies i aquestes il·lusions una altra vegada per tornar a posar la llengua als patis de les escoles i la llengua de moda. Aquest any, la Setmana del Llibre, la vostra, la nostra, la que volem de tothom, fa 40 anys. Quan un projecte arriba als 40 anys, amb aquesta vitalitat és perquè molts ens l'estimem molt. Ara només cal cuidar-la, seguir-la cuidant com ho heu fet tots vosaltres. Avui, per fi, comença la setmana en una edició normalitzada, sense restriccions. Celebrem-ho. I, finalment, que la Setmana del Llibre en català sigui amb vosaltres, la lluita per la cultura continua. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Joan. Seguim nosaltres ara amb els parlaments institucionals. Ara és el torn de l'il·lustríssim tinent d'alcalde de l'àrea de Cultura, Educació, Ciència i Comunitat de l'Ajuntament de Barcelona, Jordi Martí. Gràcies. Consellera, autoritats, president del Port, diputades, amics i amigues, quan se celebren, i evidentment els director de la setmana i a tots els representants del sector del llibre, fèiem broma abans que hi ha molts presidents i directors perquè teniu una articulació complexa pròpia d'un sector complex i molt potent. Quan se celebren 40 anys d'alguna cosa, és impepinable, els números rodons, fer una certa retrospectiva cap al passat, no? Mirar una mica enrere i dir d'on veníem i on hem arribat. I jo recordo les primeres setmanes que vaig viure, no com a usuari, que fa segurament uns quants anys més, sinó com a gestor públic i que em va tocar dialogar, i jo recordo que les demandes en aquell moment era anar a buscar el lloc on passava més gent, veig amb alguns, Sigmund, que ens hi discutia en aquella època, anar a buscar algun lloc que hi hagués molta gent, perquè ens dèieu, és que si no ens posem en un lloc on hi ha molta gent, no hi haurà manera de vendre llibres, perquè la setmana era una gran carpa de llibres, diguem-ne, de fons sobrers, com si diguéssim, i que era una oportunitat per posar a la venda, i a més ho fèiem al febrer, un mes, diguem-ne, una mica antipàtic, perquè tampoc no feia les calors d'ara i al febrer feia un fred que pelava. I llavors eren aquelles discussions que si a la plaça Catalunya, a la catedral, anar buscant. I avui aquesta actitud
representa l'actitud d'una cultura i d'un país que fa la cosa petita, que en té prou amb dir planto la bandera, faig la Setmana del Llibre en català, però després l'ambició que hi poso és relativa. Al llarg d'aquests 40 anys hi ha hagut molta gent, i jo no els podré esmentar tots perquè segur que molts no els conec o no sé exactament quines són les seves aportacions, que a poc, pas a pas, han aconseguit passar d'una activitat, diguem-ne, que la podríem situar quasi en el resistencialisme petit, a, com deia el director de la setmana, el president de la setmana, perdoneu que sempre em confong amb els títols, un gran festival literari internacional. És un altre canvi. Per mi hi ha una persona que avui és, i ho vull dir-ho, l'Albert Pèlag, perquè ens en vam discutir moltes vegades, però diria que va ser en el teu període que vam decidir que no havia de ser el febrer, sinó que havia de ser al voltant de la Diada, gran encert, inici de temporada i de curs, i que a més, en comptes d'una carpa havíem de convidar editors i tots els sectors del llibre perquè hi hagués això que tenim avui. Les primeres edicions no eren això, eren una cosa bastant més reduïda, les primeres em sembla ser la Ciutadella, però a poc aquell canvi va anar plantant la llavor d'haver aconseguit ser un gran festival literari. Per mi l'important no és que tinguem només un gran festival literari, Barcelona té molts grans festivals. L'important és que és el gest i l'actitud d'un país que vol mirar de fit a fit a qualsevol tradició literària europea, sense manies, sense cap complex, sense tampoc una actitud, evidentment reivindicativa, n'hi ha hagut, però amb una actitud de normalitat. Permeteu-me dir que és l'actitud de Gabriel Ferrater, que avui en celebrem el centenari. És l'actitud del poeta que diu s'ha acabat això d'escriure només sobre coses, diguem-ne, carrinclonetes i fins i tot de llegir la tradició només amb un toc carrincló. La nostra tradició es pot mirar de fit a fit amb qualsevol tradició literària i poètica i ell mateix, a partir del mestratge de Carles Riba, fa un salt en la poesia catalana. Aquesta actitud és la que jo demanaria que escampés pel conjunt de la cultura catalana i per tots els sectors. Aquesta actitud de voler ser normals, que ho som. He vist el Daniel Martínez amb una filera, perquè suposo que deuen haver col·laborat amb la setmana. Fa poc presentaven una temporada espectacular i feien balanç de la temporada anterior, en pandèmia, etc. espectacular. Hem de sortir, reivindicar que aquesta ciutat és capital cultural i és capital de la cultura catalana com ho és qualsevol altra capital d'una cultura europea. I tenim els actius i la potència. Si sortim de la cosa petiteta, ja em volen els papers, per fer-ho amb tota la normalitat d'una gran cultura europea. Aquesta era la primera cosa que volia dir i agrair-li a l'Albert, que recordo vivament aquelles reunions llargues que fèiem amb tots els sectors del llibre i que quan veus això penses, de vegades diuen, això ho deia la Hannah Arendt, que deia que la satisfacció pública, la verdadera, és íntima. Tu saps que has posat un granet de sorra amb alguna cosa, us he de dir que cada vegada que vinc a la setmana la il·lusió és aquesta, la il·lusió és dir teníem una cosa que no ens representava i ara tenim un festival que representa aquesta literatura potentíssima i aquest sector del llibre que és potentíssim. Crec sincerament que a més passa la Setmana del Llibre en un moment que és positiu per la ciutat de Barcelona, que la ciutat està despertant d'aquesta pandèmia amb una crisi, amb una guerra i amb moltes coses que són complicades, però que els sectors culturals estan aguantant molt bé. I voldria acabar, perquè ja em deu haver acabat el temps. El Joan ens deia, us perseguirem. Aquesta cosa que els sectors sempre persegueixen i exigeixen a les administracions i feu bé. I exigeixen a la Generalitat el 2%, la consellera sap que els ajuntaments també ho fem, però també sabem que aquest govern i la consellera en particular probablement és de les vegades que el compromís és més ferm. I ens demanen i ens exigeixen que la biblioteca, ja no sé com n'hi hem de dir, biblioteca alguna cosa, de l'Estat, hagi de ser una biblioteca sensat, necessària en el sistema, per descomptat. I n'haurem de parlar molt, perquè avui ja no és com quan ens la van prometre. Avui tenim 40 biblioteques públiques a la ciutat i, per tant, coronar un sistema bibliotecari que es pot mirar de fit a fit amb qualsevol sistema bibliotecari europeu s'ha de replantejar també amb l'ambició de fer un gran salt endavant, de fer un gran centre cultural, una gran catedral bibliotecària que acabi de coronar aquest enorme esforç que totes les institucions portem feta des de molts anys.
Però jo voldria també perseguir-vos, i sóc molt tossut, i ho vaig dir l'any passat però ho tornaré a repetir i no me'n cansaré. Abans esmentava Ferreter, però també celebrem el centenari de Fuster. El president de la setmana esmentava Fuster com la persona que reivindicava i exigia la compactació territorial i cultural de tot el territori de parla catalana. És indispensable que això passi. Fa pocs dies vam presentar amb l'alcalde de Palma i amb l'alcalde de València i amb l'alcaldessa de Barcelona la iniciativa que aquest mateix mes d'octubre farem un festival sobre pensament on discutirem i parlarem sobre societat, cultura, món, democràcia, a l'espai públic i a les 3 capitals principals dels països catalans. Aquest esforç de construir activitats, no només de fer intercanvis, no només de quan sortim a fora explicar-nos com una cultura, sinó de treballar com un verdader sistema cultural integrat que Fuster fa 100 anys ens demanava, avui és una exigència necessària. La llengua necessita manifestos, però necessita articular el territori dels 12 milions de persones que parlen català o que l'entenen, com a mínim. I això necessita una acció pública, però necessita també que el conjunt del sistema cultural del país entengui que la seva geografia natural de treball és aquesta. I jo no em cansaré de pensar que de la mateixa manera que havíem de superar aquella carpa per convertir-ho en un gran festival literari, a mi m'agradaria que algun dia la Setmana del Llibre Català se celebrés a tots els territoris de parla catalana. Ho vaig dir l'any passat, ho he dit en aquest i ho continuaré repetint. Moltíssimes gràcies, felicitats a tots, especialment als expresidents i a tots per acompanyar-nos. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Jordi Martí. Ara sí és el torn de l'honorable consellera de Cultura, Natàlia Garriga. Doncs sí que feu goig, la veritat. Bon vespre a tothom. Em fa il·lusió tornar a ser aquí al Moll de la Fusta, envoltada de tots vosaltres, de totes les persones que feu créixer el sector del llibre en la nostra llengua. A mi també m'encanta aquest lloc. De fet, ja ho deia l'any passat i ho reitero, és un lloc jo crec molt especial i que ens ajudarà moltíssim. I em fa especial il·lusió ser-hi aquest any que feu 40 anys, per molts anys. La trajectòria de la Setmana del Llibre en català demostra que quan tots i totes empenyem en la mateixa direcció, els resultats són immillorables. I quan dic tots i totes, vull dir la ciutadania, les entitats, les empreses i les institucions. I és que si en aquests 40 anys la setmana ha crescut en espai, en volum de vendes i en rellevància social, també ho ha fet el llibre en català. Això és mèrit de totes les persones que heu cregut en el potencial de la cultura escrita o traduïda a la nostra llengua i que treballeu per enfortir-la des dels diferents àmbits de la seva cadena de valor. També dels prescriptors i prescriptores que, des de l'escola fins a les llibreries i els mitjans de comunicació, encomaneu el gust per la lectura en la nostra llengua. Però sabem que no n'hi ha prou i volem que el llibre en català segueixi creixent i estigui a l'abast de tota la ciutadania. Per part nostra, i ens avançava el Joan Avellà, i la veritat és que m'ha fet molta il·lusió que en parlés, els departaments de Cultura i Educació per primera vegada ens mirem aquesta legislatura. I fruit d'aquest treball conjunt estem desplegant, ja ho sabeu, però nosaltres ho repetirem, el Pla Nacional del Llibre i la Lectura, amb la participació i la complicitat de molts dels que sou avui aquí. Un pla que té com a objectius tenir més lectors, més habituals i sobretot en català. Aquest pla es traduirà en accions concretes a curt i mitjà termini. Hi ha gent aquí que el té encarregat. Però tornem a la setmana. Com sempre dic, la cultura no es fa sola, la fem entre tots i totes, dia rere dia. I la setmana compta amb un gran equip darrere. Per això vull donar les gràcies a totes les persones que feu possible aquest esdeveniment, representades pel president Joan Carles Girbés i la directora Cristina Domènech, primera directora d'aquesta fira. També vull donar la benvinguda al Joan Avellà, que ni que no us sembli, s'estrena com a president d'Editors.cat en aquesta edició. Joan, pensava que el Joan Sala era reivindicatiu, però crec que el llistó no ha baixat. Per tant, però contents. La veritat és que estarem encantats de sentir totes les vostres reivindicacions. Som plenament conscients que anem cap a aquest camí del 2%, nosaltres no l'abandonem i som molt reivindicatius també dins del govern. Però també vull fer un reconeixement especial al Joan Sala per la feina que ha fet al capdavant de la setmana i d'Editors.cat durant molts anys.
Així com també, avui els tenim aquí, ens fa molta il·lusió, l'Albert Pèlag, el Sagimon Borràs, Jordi Ferrer, Carla Jordi Guardiola i la Montse Llats, amb qui tenim la sort de comptar com a coordinant el Pla del Llibre i de la Lectura. Moltes gràcies. I abans d'acabar i poder gaudir de les paraules de l'Antònia Vicenç, a qui sempre és un plaer llegir i escoltar, permeteu-me que m'afegeixi les felicitacions que ja hem fet, però també les vull fer jo, al Joan Francesc Mira pel Premi Trajectòria, a la Judit Carrera pel Premi Difusió, i vull fer una menció també especial a l'artista Perico Pastor, autor del guardó del Premi Trajectòria 2022, perquè la presència de l'art de vegades és discreta, però sempre és necessària. Tenim per davant una magnífica setmana per sortir al carrer, compartir bones estones envoltats de llibres i participar de centenars d'activitats programades. Una oportunitat per seguir estimulant i fer créixer el llibre i la lectura en català. Així que gaudim moltíssim d'aquesta setmana. Moltes gràcies i bona tarda. De seguida continuem amb l'acte, primer però farem una foto i ara de seguida seguim. Molt bé, doncs continuem amb l'acte. Abans volem fer un petit apunt que té a veure amb les persones que han pujat aquí a l'escenari, però també amb totes aquelles que han fet possible la setmana, que hi han treballat any rere any, com hi han fet la broma. La setmana té més anys que nosaltres i venir aquí i veure aquestes paradetes muntades, nosaltres és una cosa que tenim integrada i ho comentàvem abans, no? Tu arribes aquí, hi ha molts llibres, passeges, és un plan que vens a fer, no hi penses gaire. I això funciona una mica en general en tots els àmbits de la nostra cultura, no? Vam créixer tenint sèries en català, música en català, llibres en català, vam poder viure la nostra infància plenament en català. Això és una cosa que estem molt agraïdes i que volem també per les generacions futures i per tant volíem fer també aquest apunt com d'agraïment de les persones que doncs, fa 40 anys van decidir que això es muntava, que era un tinglado que era possible i que van fer que ara nosaltres vinguem aquí i ni ens ho qüestionem. Sí, i un molt bon motiu de salut d'aquesta setmana és que hi hagi tantíssima gent. És veritat que des d'aquí impressiona una mica. I ara és moment d'escoltar una de les veus literàries de la nostra llengua. És la guardonada amb el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes 2022 i serà l'encarregada de llegir el Parlament que inaugura oficialment aquesta setmana del llibre en català. Donem la benvinguda a Antònia Vicenç. Un fort aplaudiment, si us plau, per ella. Autoritats, amigues i amics, bon vespre. Abans de res, vull agrair a l'equip organitzador de la 40a setmana de la Festa del Llibre en Català que m'hagi convidat a ser-hi, en les meves paraules humils, però sentides i estimades. Com bé va dir en una entrevista Joan Carles Girbés, el seu director, aquest any la setmana agafa més empenta i té una magnitud que no havia tingut mai. Malament, per tant, per aquells a qui agradaria que les persones que estimam i vivim la llengua catalana en totes les seves dimensions i varietats, conscients que la llengua és la nostra ànima, el nostre país, anassin sempre a cop viu, perquè saben que passar-se la vida lamentant-se debilita el caràcter i la identitat de la gent i dels pobles. Record que la dècada dels anys 40 del segle passat, perdoneu que retrocedeixi cap al territori de la meva infància, dir llengua catalana estava mal vist, fregava la blasfèmia,
i el menyspreu. Per a les nines, els pobles, petits pobles d'una Mallorca no reada culturalment i econòmicament, Catalunya no existia, ja que no costava els llibres escolars que ens feien aprendre de memòria, en castellà, obligatòriament. Arribàvem a recitar els noms de quasi totes les muntanyes i rius d'Europa, però res sobre el nostre entorn, perquè les Illes Balears tampoc no tenien cap importància. Només eren unes taques blaves insignificants en una vorera de l'atles geogràfic. Això sí, amb èxtasi infantil, cada dia resàvem el bon Jesús de Praga, un Pare Nostre per la salut de Franco i per Amèrica, ja que des de l'ajuda social americana ens enviaven llet en pols. Però el llibre de contes, fins i tot les rondalles d'en Jordi de Racó o després, ja més grandetes, al cinema, eren esplais que d'una manera gens dissimulada ens vedaven, ja que el nacionalcatolicisme que aleshores imperava no podria controlar els estralls alliberadors que de segur tindrien sobre les nostres ments. Així, tret d'algunes filigranes místiques encaminades cap a la submissió total de la dona, els camins que duen a la curiositat i el desvari creatiu estaven tancats. Tot i això, les persones que en coneixen 1000 vegades m'hauran sentit dir que en record escrivint sempre, que quan encara era una nina pucera i no sabia llegir, escrivia damunt les plantes i la verdura de l'hortet, damunt l'aigua de les piques de beurà, on projectava les meves fantasies en les paraules que cada dia anava replegant del carrer. I és que, d'una manera instintiva, sabia que aquelles paraules considerades les dels rebels, les dels ignorants, les dels pobres i per tant silenciades a l'escola, eren béns i drets que em pertanyien, que conformaven les meves arrels i la meva manera de relacionar-me amb el meu rodol, però també eren una escletxa per on evadir-me més enllà de la mà que encercla l'illa, perquè en les paraules jugava a fixar els somnis per poder-los estrènyer damunt el pit i esbrossar-los, com també volia agafar les espurnes d'odis i d'amors continguts que creuaven l'aire de postguerra, que l'encenien i el feien irrespirable. Tanmateix, us he de confessar que no tenc facilitat de paraula, que quan vull explicar alguna cosa que em colpeix davant de veres, les paraules, talment un esbart de colomes fitant-me des del caire d'una frase o d'un vers, de cop agafen el vol, desapareixen. I no estic segura de si sabré fer-vos avinent l'emoció que vaig sentir la primera vegada que uns llibres, que no fossin la cartilla escolar o el catecisme, varen arribar a casa nostra. Com, enmig d'aquell ambient enrarit, d'alguna manera empesos per Bernat Vidal i Tomàs i Josep Maria Llompart, una Caterina Albert i una Carson McCullers, seguides de William Faulkner, de Salvador Galmés, llibres escrits en català o traduïts al català, varen obrir la porta vidriera, varen entrar i varen instal·lar-se a la meva primera llibreria. Llavors, de seguida, els personatges de les seves novel·les, com si anessin sortint de les pàgines, així que les anava girant, es barrejaven amb la gent del meu carrer, del Rafalet. Ben mirat,
tenien els mateixos trets i traumes. Les històries cruents del món rural a l'escala, per exemple, aquelles lluites de les persones contra els elements hostils, no eren gaire diferents de les penes a les que s'enfrontaven les dones i els homes que jo coneixia en uns paisatges inclements de terra agra i mar irada. Com tampoc no era l'ambient confús de silenci, soledats i racismes, el cor és un caçador solitari, o les narracions de la balada és un cafè trist, amb gent esguerrada, sotmesa a passions i servitud destructives, on en una d'elles 11 presos arreguen el clos de la carretera de Fort Falls, a 5 milles d'un llogaret dels Estats Units, i la seva mirada, a través de la literatura, es fon en la mirada vençuda que encara guarda la memòria dels presos polítics que construïen les cunetes de la carretera que va del meu poble Santanyí al Santuari de Consolació. I jo ho vaig veure tantíssimes vegades allà picant pedra. Igual que la sordidesa de la família de mentre agonizo, que al mateix temps la mare agonitza, el fill prepara en el taüt i després, quan emprenen el seu peregrinatge cap a la tomba, el surt la rancúnia i la bogeria que havien anat acumulant i reprimint al llarg de la seva vida. Eren visions, experiències comunes referent a la vida i a la mort que m'eren properes, que les vivia en naturalitat, perquè aquella gent jo la coneixia. Havia presenciat la vela dels seus difunts, no sempre plàcida, i havia anat al seu costat fins a la Creu de Terme, camí del cementeri, en les estrelles i la lluna que centellejaven sobre el Mississippi i es confonien en les estrelles i la lluna del cel de Santanyí, igualment planant ran de totes les humiliacions. I em deia que les persones del meu carrer, fins i tot les de la meva família, que jo observava amb un cert recel i precaució, els havia de refregar, fer-ne material literari i llançar-les als lectors avis d'humanitats estrafeta. Com és ara l'home del capell Panamà, que el dia que es va descobrir un pou a Son de Nus ple de cadàvers i va córrer la veu que ell era l'assassí, va escapar-se com un animal cans de través. A la dona jove d'enfront que cada nit pujava al cotxe d'un contrabandista diferent i la rivalitat entre ells bronzia dins la fosca. També una guarda de botxins anònims que cada nit tapiaven la porta de la casa d'una parella de jueus fins a aconseguir que se n'anassin. I na Joanaina, que el dia que es va morir Pius XII, anava dient que s'estimava més que s'hagués mort el papa a que es morís el seu gall. I l'endemà, a primera hora, va trobar el gall mort al corral. Aquest enigma, força tel·lúrica de les paraules, que com marees invisibles fan cruixir les consciències, torcen les casualitats i arrosseguen i estavellen persones d'origen tan diversos, de llocs tan llunyans, contra una mateixa sentència de càrregues i d'infortunis. Mentre escrivia i llegia, sentia l'eufòria, la grandesa de gombaldar l'univers sencer a les meves mans, però també sabia que mai no tornaria a ser innocent. Sempre ja participaria de l'esplendor i de l'opacitat de l'ésser humà.
escriure, llegir, pensava, es convocar els misteris insondables de l'esperit i de l'aventura. Així, quan les editorials i les llibreries i les biblioteques, juntament amb els lectors i lectores, es conjuminen, es fa possible la comunió, l'expansió i d'aquesta manera experimentar el tacte de la nostra història. Perquè escriure i llegir en català sobretot és també caminar sense sabates i sentir a la planta dels peus el gros de les paraules que els nostres avantpassats i avantpassades varen anar escampant per viaranys i carreteres. Volen deixar-nos constància del seu llegat. Pedres per tornar si es perdem el bosc del nostre, a vegades, desconcert, com passa a tants contes infantils. L'altre dia llegia en Polset un conte que havia estat del meu fill, el meu nen de 3 anys, i plegats ens van convertir en 7 germanets abandonats a un bosc. Per no desorientar-nos, anaven deixant un regueró de macolins, quan de cop i volta ens varen trobar de vora d'un casal i la seva majordoma ens va amagar dins gerres perquè l'ogre, que va sentir olor de carn fresca, no el menjàs. Més tard, amb l'ajuda de la dona, ens varen ficar dins les botes màgiques de l'ogre i varen fugir, traspassant nígols, conquistant paradisos. Aquesta vareta encantada, la literatura, que permet superar els propis límits, vèncer les aprensions, les convencions i viure en llaure, d'acord i la fe en la passió de cadascú, en un espai de llibertat i de fraternitat. De tot cor voldria que la 40a setmana del llibre en català que vull inaugurar a més d'entusiasme de festa gran de la literatura catalana sigui també deure i compromís i no una celebració extraordinària pel fet de ser en català, sinó que en normalitat, en un país que volem ja normalitzat, simplement pugui ser la setmana del llibre. El moll de la fusta que també ens acull. Aquesta sortida a la mà gran de les paraules, culta a la imaginació. Bona setmana, bona lectura. Moltes gràcies, Antònia Vicenç, per aquestes paraules. Ara ja anirem acabant aquesta inauguració. Ara ens hem de demanar a Joan Avellà i Joan Carles Girbés que, sisplau, tornin a pujar a l'escenari, perquè el que farem és donar la benvinguda i també convidar que pugin a tots els anteriors presidents de la setmana i l'Associació d'Editors en Llengua Catalana. Per tant, també poden pujar a l'escenari en aquest ordre, si pot ser, Joan Sala, Montse Allats, Albert Pèlag, Jordi Ferrer, Segimon Borràs i Carles Jordi Guardiola.
Després surrealista, a vegades. Us convidem a quedar-vos a l'escenari perquè això abans hem dit que era una festa de les lletres i de la literatura en català, però també és una festa d'aniversari perquè la setmana celebra 40 anys i llavors us convidem a celebrar-ho amb tots ells i també amb tots els lectors i tota la gent que ve avui de públic a la setmana, per molts anys a la setmana del llibre en català. Bueno, us toca bufar les espelmes. Sí. No s'han apagat les espelmes, cosa que em sembla fascinant, tenint en compte el... Doncs ara sí que sí, gràcies a tothom. Donem per inaugurada aquesta setmana del llibre en català. Esperem que la gaudiu moltíssim. És molt bona hora, ara trobo, per fer una passejada i mirar llibres i remenar títols i també per xerrar entre nosaltres, fer comunitat i gaudir de la Festa de les Lletres. Moltes gràcies a tothom per venir i fins la propera.